Si encara no escrius amb fluïdesa en el teclat de l'ordinador, no tens excusa ni perdó. Tens totes les facilitats, videolliçons amb pràctiques reals, exercicis per tal d'escriure paraules des del primer dia, que pots fer estant registrat o sense registrar-te. També pots aconseguir el teu diploma de mecanografia. I tot és gratis! Què més necessites per començar a aprendre? Què més vols? I ara, la lliçó. En aquesta, practicarem la pulsació de la tecla de la lletra Y. Però atenció, no es tracta de prémer la tecla i au. És molt important prémer-la col·locant les mans correctament. I primer que res, hem d'aprendre a col·locar les mans perfectament sobre el teclat. Si vas a començar el curs o ja l'has començat, aparta la teva timidesa de banda i afegeix tu també el teu comentari. Conta'ns les teves impressions, les teves expectatives, la teva experiència fins al moment. Estàs content amb els teus progressos? Estàs satisfet amb els teus resultats? Quines tecles se te resisteixen? Quin és el teu objectiu? Vols només aprendre a escriure sense mirar el teclat o pretens liderar el rànquing de velocitat? Has trobat un error o alguna cosa que no funciona? Tens un dubte, una queixa, un suggeriment? No ho dubtis i expressa't lliurement sense preocupar-te per les faltes d'ortografia. Tampoc per les faltes mecanogràfiques que encara estàs aprenent. Ja has acabat el curs? Com t'ha anat? Quina velocitat has aconseguit? Ja tens el teu diploma? Vinga, conta'ns, comparteix la teva experiència. A què estàs esperant? Dèiem que hem de començar aprenent a col·locar les mans perfectament sobre el teclat, de manera que per tal de prémer la tecla de la lletra Y només caldrà moure el dit índex dret, mentre els altres dits romanen immòbils. Immòbils perquè no es descol·loquen i provoquem una catàstrofe de dimensions colossals, omplint l'exercici d'errors, mirant el teclat per saber on hem posat les mans, perdent la concentració. I com això no volem que passe, mentre premem la tecla de la lletra Y, els altres dits no es mouen, immòbils. Si perds la concentració, el millor que pots fer és prémer el botó Repetir exercici, respirar fondo i tornar a començar. Quan el teu dit índex dret hagi après a prémer la tecla de la lletra Y amb rapidesa i seguretat i la resta de dits hagin après a estar quietets mentre el dit índex dret treballa, llavors, i només llavors, pots començar l'exercici. Ànim, tu pots! Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.